està a la província de Lleida, a un poble que en diu La Sentiu. Allà va ser la primera vegada que vam entrar en foc. I allà ens van escabatxar a base de... I després d'allà, doncs no, d'allà ja vam, ja ens van portar cap aquí. Quan es va acabar tot d'allà, ens van portar cap aquí. Doncs pues el... O l'últim dia de juny o el primer d'agost. Vam passar... Bueno, jo no vaig travessar, diguéssim, l'Ebre quan el van anar a travessar. El vaig travessar dos dies després. Vam passar per una passarel·la que hi havia amagada sota el riu i vam anar a parar a l'estació de Flix. I llavors des d'allà, doncs ja, cam endintre, i vam trobar molta gent que eren gent del bando nacional. O sigui, que de fet els vam fer presoners, eh? Anaven tots esperuguits, tots... Quan sentien que volava un obús i ja s'amagant sota terra, i nosaltres estàvem tan acostumats ja que, escolta, ja... Pel soroll sentia si venien a la vora o no venien a la vora, eh? I aquella gent, doncs, estaven molt espantats. Molt espantats estaven. Bueno, els vam deixar enrere, no sé el que els hi hauria passat. Però nosaltres ja vam anar tirant endavant. El dia 3 d'agost, aquí, estàvem acampats en una muntanya. Ens varen fer un bombardeig amb l'aviació. I menys mal que nosaltres estàvem a dintre d'un sot que ens havíem fet, no vaig prendre mal, però ens van caure arbres a sobre, terra, i total, que vam quedar enterrats, però afortunadament sense cap mal. Mira, aquest dit el tinc tort d'un tros de metralla, però res, un tros petitet, Tenia les mans aquí al clatell i vaig veure que em rajava tot això de sang. Total, jo ni me'n vaig adonar. I al cap d'un temps em va soltar el tros de metralla que tenia, però el dit em va quedar així. Les seqüeles és que a nosaltres se'ns va complicar tot tant que quan vam sortir d'aquí ens van tornar altra vegada a la província de Lleida. A la província de Lleida vam estar a davant de Balaguer. A mi em van fer presoner el dia 31 de desembre de l'any 38. I la nit de Cap d'Any la vaig passar al santuari de Balaguer, ja presoner, que allò estava tot desballestat. D'allí, doncs allí vam estar uns dies. Llavors ens van portar fins a Pamplona. A Pamplona, el 26 de gener, quan van entrar les forces nacionals a Barcelona, jo estava al camp de concentració de Pamplona. D'allí, al cap d'un temps, ens van treure, ens van portar a Miranda d'Ebro, en un altre camp de concentració. Allà ens vam estar 8 dies, el dia de Sant Josep, me'n recordo, perquè era el dia del meu sant. Ens van entrar, van fer sortir el pati, jo anava amb una camisa de seda perquè no tenia res més, i allà estava nevant. I ens vam passar tot el dematí allà fora aguantant el tren. D'allà ens van portar el tren. Ens vam passar 8 dies a dintre d'un tren de mercaderies, baixant a les estacions quan ens deixaven baixar. I llavors, doncs, es van portar cap a la província de Cadis, amb un batalló de treballadors. Allà, a prop de Sant Roque, tocant els Algeciras. I allà, doncs, m'hi vaig passar
un any i pico, a pic i pala. A treballar, pic i pala. Dic que... Bueno, és que la cosa no s'acaba aquí, perquè és que després d'això va venir l'Emili. Vaig tenir 4 o 5 anys d'Emili. O sigui, jo vaig sortir als 17 anys, als 18 anys de casa, i vaig tornar als 25. No, bueno, perquè mira, una vegada ja ens van deixar lliures, vam baixar cap aquí a Barcelona, i llavors, doncs, clar, vam arribar a casa, i a casa, doncs, bueno, doncs, esclar, els primers dies, doncs, estaves així una miqueta tocat, per dir-ho d'alguna manera, no? Però després no, després ja vas anar agafant el ritme, i ja vaig anar a treballar, altra vegada on treballava, fins que em van cridar per l'Emili, i bueno, i ja està. A l'Emili em van deixar... Em va llicenciar dues vegades i dues vegades que em va tornar a cridar. O sigui que va ser molt divertit, nen. Bueno, tot el que vam passar ho vam passar. I ja està passant. Ara, doncs, t'has d'acomodar a lo que hi ha, a lo que tens. Afortunadament, em vaig casar, vaig tenir... Vaig tenir dos fills, el meu fill i una filla, que la meva filla, doncs, va, desgraciadament, és morta. La meva dona també és morta, que només que jo. I el meu fill, i els meus nets, i els meus nets. Que això, doncs, és una joia. I així s'anem passant.